Com a criatura era molt delicat. Llavors ella va fer una mena com de barracó a la platja de la seva gent i allà deixava les mares amb les criatures. Ell anava cada dia a portar menjar i a veure com anava aquella gent. També les feia servir aquell barracó per entrar les mares que anaven directament en aquesta casa. Perquè abans es trobava que quan venien aquí anaven tan apurades aquelles dones que no els hi pujava la llet. Això era un greu problema perquè havien de tirar llavors de llet en pols. Llavors van dir no. Posem aquest barracó a la platja, que tant serveix per entrar com per sortir. Les dones que estaven embarassades a la platja anaven al barracó i cada dia s'alimentaven de llet, de formatge, d'ous, de mantega. I quan venien a la platja estaven més grassonetes i per tant tenien ja llet. Les nanos anaven aparant aquí. Però amb el temps va veure que això era complicat. I llavors buscava solucions definitives, o més definitives. Ella veia una mare i li deia, tu quin problema tens? Quina és la teva situació? Si la mare volia tornar al camp perquè hi havia el marit, ell li deia, doncs mira, us busco feina per tu i pel marit. Abans ho hem dit, si tenies feina tenies contracte, si tenies contracte podies sortir. Encara que fos a la barema, 3 mesos. Aquí la barema era una salvació. Anava a buscar el contracte de la barema, anava al camp, trèiem el contracte a la mà, el marit, la dona la posava a la casa de pagès amb la criatura. I aquella gent podien tirar endavant 3 mesos. Després s'havien d'espavilar. Altres dones deien, no, nosaltres aquí a França no ens hi volem quedar, perquè ara ve una